Tot ha passat de les 3:30 de la de matinada a Son Cladera. Un vehicle que circulava pel camí Mallol, que uneix Saint Lluteria amb Son Cladera, ha perdut el control, ha pujat a la vorera després de travessar el carril contrari, ha impactat contra un arbre de gran tamany i després amb un fanal. Ha tornat a la via i finalment ha quedat aturat just al cap de cantó del carrer Calamandia. De dins el vehicle, dues persones, un home de 40 anys, que era qui conduïa, i una dona de 35. Aquesta darrera no duia el cinturó de seguretat i, com a conseqüència dels impactes, ha sortit disparada per la lluna davantera. El conductor ha quedat amb mig cos fora del vehicle. Tots dos han estat traslladats a l'Hospital de Son Espases i ara mateix són a la UCI. La dona en estat crític amb traumatisme cranioencefàlic i politraumatismes, i el conductor en estat greu. Tot indica que l'excés de velocitat pot haver estat la causa principal d'aquest accident greu.